Aquest Nadal 2014, la sala d'exposicions ha acollit la 23a exposició de puntes organitzada per l'Associació de Puntaires d'Arenys de Munt amb el suport de l'Ajuntament. Enguany, s'ha volgut retre homenatge a la família Castells exposant una sèrie de peces d'una vàlua excepcional. La família Castells és un referent en el món de la punta de coixí i de disseny de patrons. La seva innovadora artesania encara perdura avui en dia i la seva magnificència artística no s'ha superat. Naturals de Mataró van instal·lar-se a Arenys de Mar fa més de 150 anys. Allà van endegar la seva pròpia empresa dedicada al comerç de les puntes i gràcies a la seva creativitat i a la qualitat dels seus productes es van guanyar un prestigi internacional. Gràcies a la gentilesa de la nostra veïna Margarita Castells, filla dels senyors Castells i vídua de Lluís Bernis, hem pogut gaudir d'unes peces úniques, algunes de les quals mai havien estat exposades. Veiem unes estovalles d'una complexitat important, molt treballades, molt ben brodades, el mateix que uns jocs de llit. Disposem de 3 jocs de llit, que cada un amb la seva complexitat, un per les seves aplicacions, també molt ben muntades i molt ben fetes, i els altres per la seva qualitat de punta, ens sembla francament irrepetible. Tenim també un fragment de l'alba que està exposada en el Museu Marès de la Punta d'Arenys de Mar, que ens han cedit gentilment perquè la poguéssim lluir i exposar aquí. També tenim un fragment de les estovalles de la Capella de Sant Jordi que estan en el Palau de la Generalitat. Tenim la fotografia del mocador de la reina Victòria Eugènia que està desaparegut en l'atemptat que van sofrir els reis Alfons XIII i la seva esposa Victòria Eugènia. Aquest mocador només en tenim la fotografia i és de la manera que es va regalar amb les flors de taronger que es va regalar a la reina. Tenim la fotografia de les 2 puntaires que el van confeccionar, que són 2 senyores de Sant Vicenç de Montalt. Com a cluent dels actes del tricentenari, nosaltres hem volgut participar i hem pogut lluir aquest trajo dels Miquelets de Catalunya que llueixen a les seves recreacions que fan. Veureu que hi ha tot l'equipament, des de les pistoles, en fi, tot l'equipament, com veureu. És molt complet i molt bonic. També, amb motiu del tricentenari, vàrem fer aquest quadre tan bonic amb punta de ret fi i està fet per la senyora Olga Rosquelles, que també, com sabeu, és la mestra puntaire de la nostra associació. Una altra de les parts de l'exposició estava dedicada a l'escola. Hi havia una sèrie de fulletes de guipú en color realitzades en un curset de guipur que la mestra artesana Maria Dolors Garcia va impartir al setembre i novembre de 2014. També hi havia exposats alguns mocadors i fulars creats per les alumnes de l'escola. Com és habitual, l'exposició també comptava amb certs espais dedicats a algunes de les mestres artesanes de l'associació, com la senyora Maria Roig i la senyora Maria Rosa Vigorra. L'escola de l'Associació de Puntaires està a la Masia de Can Borrell. I estem durant la setmana de dilluns a dijous, de les 5 de la tarda a les 8 del vespre. Hi ha diferents classes, hi ha el taller infantil, tenim 2 dies el ret fi i un dia perfeccionament i guipurt.